Hola, bona nit. Doncs un ple una mica emotiu, una mica no, emotiu, doncs hem donat la despedida a la que ha estat la interventora durant un parell d'anys, Isabel Vidal. Hi ha hagut un parell de temes relacionats amb l'àrea d'intervenció, unes al·legacions d'un ciutadà respecte del tema pressupostari, no? Una modificació pressupostària, se li ha donat contesta. Hi ha hagut també l'aixecament d'unes reparacions prèvies a l'aprovació de l'expedient de contractació de les obres d'un parc d'educació vial i enjardinament, que també tenia a veure amb intervenció, i un parell o tres de mocions de grups municipals, una que era el suport als Consells Esportius de Catalunya per declarar l'activitat física com a un bé essencial. Després hi ha una altra per millorar els centres d'atenció primària del municipi, on hi ha hagut, amb aquestes dues, hi ha hagut una unanimitat absoluta, que d'altra banda és una mica evident, no? Després també hi ha hagut unanimitat en el reconeixement social i laboral del personal dels serveis socials i servei d'ajut al domicili durant aquestes èpoques que ens està tocant viure, no? I per part per part nostra s'ha incorporat aquesta que et comentava abans, una resolució d'unes al·legacions efectuades per un ciutadà. Bé, ja t'ho dic, el motiu hem donat hem despedit a la Isabel, se'ns ha preguntat també pel tema del pressupost, estem a final d'any, de com s'està treballant això. Doncs, malauradament, la notícia que teníem era aquesta, que hi ha moviments a l'àrea d'intervenció, però bé, ha estat un ple en què, com t'he dit, hi ha hagut una àmplia unanimitat amb tots els temes tractats i això sempre és d'agrair, no? Veure que tots anem a una i ens anem posant d'acord amb temes essencials, doncs és un tema per tenir present i per fer-ne ressò, no? Com així ara t'ho dic. Res més. Hola, buenas noches, vecinos y vecinas de Roda de Bará. Hoy hemos tenido pleno municipal y ha habido cosas positivas. Se ha aprobado una moción que hemos presentado al Partido Socialista para poner en marcha la participación ciudadana por primera vez de una manera tal como recoge el ROM, que fue una cosa que se aprobó por unanimidad hace ya casi 3 años y que daba un mandato a este consistorio para poner en marcha el Consell de Comunicació i Participació en temes audiovisuals. I, bueno, s'ha tirat cap endavant, ja tenim dates, en principi se crea una comissió que es posarà en marxa al mes de gener i se començarà a fer la redacció del reglament que ho regularà. Dic que és un Consell que està obert a la participació de la ciutadania, ja veurem de quina manera, nosaltres voldríem que fos molt ampli, i que en principi serà un òrgan de participació dels molts que se van crear al ROM i que han de ficar en marxa. El ROM donava moltes possibilitats tant de generació, de participació, de consells, d'òrgans complementaris a l'administració, de participació ciutadana, i és un moment de començar a fer alguna cosa, perquè si no van passant els anys i no fem res. Jo crec que estem en un municipi que té unes dimensions ja importants i que és el moment de donar pas a que la gent pugui participar més directament en els assumptes públics. També dic que la part més negativa és que vam presentar una moció de reobertura de l'espai per als infants, l'esplai, els RODUS, que no entenem per què de sobte se va tancar. Primer s'arguia que era un deficitari hi ha molts de serveis que són deficitaris i es continuen donant perquè han de donar servei als ciutadans, si no acabarien tancant el municipi. Avui, si ens comparava els nens en les places i en la jardineria, jo crec que ha sigut per part del regidor competent, jo crec que és una comparança que està fora de tot joc, no ha sigut absolutament desafortunada, el mateix ho ha reconegut, no es poden comprar plantes en nens. I es diria que hi ha altres serveis també que ja fan el mateix. Jo dubto, ens parlava del SICS, el Servei d'Intervenció de la Generalitat de Catalunya, nens en exclusió o en risc d'exclusió, en aquest moment donen servei a 2 o 3 nens, no als 13 o 14 que donava l'esplai, i que és un cop a la setmana
i unes horetes. I damunt és rotatiu. Aquí teníem un servei que era de dilluns a divendres, de les 4:15 que anaven a buscar la canalla al col·legi i damunt estaven guardats fent activitats lúdiques i en valors, evidentment, que també se posaven en coneixement dels nens fins a certa inici. Jo crec que en els temps que estem visquent, quan és necessària encara la conciliació de la vida laboral i familiar i sobretot pensant en les mares solteres, jo crec que ha sigut això una tancada fora de tot ordre. Sobretot, perdó, arguint falta de demanda que nosaltres entenem que no. Nosaltres entenem que hi ha informes o peticions i consultes fetes per les antigues treballadores que el regidor és competent ja tenia coneixement mitjançant el correu electrònic que no ha portat al plenari i que sí que és cert que hi havia com a mínim demanda de 13 nens o nenes. Això crec que ha sigut, anem perdent puntades, anem perdent serveis i si volen ser un poble, un municipi on la qualitat de vida estigui per damunt de tots, no han de perdre de vida que els nens i les famílies que ho necessiten aquests serveis, que no cal que siguin en risc d'exclusió, és poc que ho tinguem. I una altra de les argumentacions que ens ha donat és que hi ha activitats privades que també fan i que l'Ajuntament no pot fer competència. Ojalà aquesta argumentació la fessin servir també quan fiquen al boletí d'informació municipal publicitat, sapiguent que hi ha altres activitats, altres empreses, altres publicacions que fan el mateix. En aquest cas, la competència és igual, però en aquest cas, no sé per què, en el tema de la guarderia o del esplai per a la infància sí que ho tenen en compte. La veritat és que no entenc aquesta doble mesura, aquesta vara diferent de mesura. D'altra banda, hi ha hagut al·legacions perquè, mira, una manifestació me congratulo que hi ha veïns que es preocupen i per tant, si hi ha gent que es preocupen de com funciona l'administració per dins i diguen la seva. Això em sembla una nota positiva i per tant hi ha hagut unes mocions que s'han aprovat pràcticament per unanimitat del tema del Consell del Bé Essencial de l'Esport i una altra de l'atenció al servei d'atenció a domicili. Ahir hem de dir que ens ha faltat tindre en compte especialment i als treballadors i treballadors del servei d'atenció a la titularitat municipal, que és la Marinada. Perquè els tenim molt a prop i són els que de veritat estan cuidant els nostres pares o els nostres avis. I no s'ha volgut incorporar aquesta esmena que ha fet el Partit Socialista. No obstant, ens han afegit l'agraïment en general a tots els treballadors que s'ho mereixen. I també als Zaneteixa que també s'ho mereixen. Moltes gràcies. Això en principi és tot. Bé, avui hem tingut el penúltim ple ordinari de l'any, on bàsicament els punts s'ha tret un punt de l'ordre del dia perquè n'hi havia hagut una errada, l'ha tret l'equip de govern, que era l'aprovació definitiva del compte general de l'Ajuntament de Roda de Berà. I, en canvi, s'ha afegit un punt d'urgència d'unes al·legacions d'un veí envers la modificació de crèdit que vam aprovar al plenari anterior. A part d'això, s'ha hagut la ratificació de l'aixecament del reparament previ de l'aprovació de l'expedient de contractació de les obres d'un parc d'educació vial i enjardinament, que és un parc d'educació vial que es farà al costat del PIC, el que coneixem com el PIC, i al costat d'on és ara mateix la zona de skate. Això ho hem votat nosaltres a favor. I després hi ha hagut 5 mocions. La primera ha sigut de diversos grups, presentada per diversos grups, amb la qual ni nosaltres, els Ciutadans, ni el Partit Socialista s'han pogut afegir a aquesta moció perquè, segons el ROM, només podem presentar 2 mocions i tots 2 partits havien ja presentat 2. Ja li he dit a l'alcalde que moralment estàvem afegits a aquesta moció i la votàvem a favor per declarar l'activitat física bé essencial, que ve una moció, una petició que ve del Consell d'Esports. Després nosaltres hem presentat 2 mocions, Una l'hem presentat conjuntament amb Esquerra, es va sumar Esquerra Republicana i Junts per Roda per millorar els centres d'atenció primària del municipi. Bé, amb aquesta moció l'únic que demanem és la millora del CAP de Roda, I a part tornem a reclamar la reobertura del CAP de la Costa,
a l'època estival, no? Perquè si tal com es trobem amb aquesta pandèmia i resulta que al CAP estan restringides les visites o inclús per trucar la gent té problemes, l'únic que demanem és una millora en tot aquest servei, no? Voldria agrair les esmenes que m'han presentat tant Esquerra com Tria, no? Com Junts per Roda. L'altra moció era el reconeixement social laboral del personal de servei social i servei d'ajut a domicili. No pot ser d'una altra manera. És un reconeixement a aquelles persones que durant la pandèmia han estat a peu de canó tota l'estona. Sí, és veritat que nosaltres no tenim servei d'atenció a domicili municipal, perquè és un servei que rebem a través del Consell Comarcal, però això no vol dir que no li donem un reconeixement a aquestes persones, igual que els centres de dia que en tenim a Roda. Aquesta moció també ha estat recolzada pràcticament per tots, és a dir, van presentar esmena a Tria, el Partit Popular, Esquerra Republicana i el Partit Socialista. Després ha hagut dues mocions més, que ha sigut el Partit Socialista, una és la de creació del Consell Sectorial Local de Comunicació i Mitjans Audiovisuals Públics de Roda de Berà. Bé, això és una cosa que ja està aprovada per al ROM, que s'ha de tirar endavant aquest Consell. Nosaltres aquí s'hem abstingut perquè creiem que primer s'hauria de crear una comissió especial per poder crear les normes, els estatuts i com, quan i què s'ha de fer amb aquell Consell de Comunicació. I a l'altra moció que ha presentat el Partit Socialista també s'han abstingut perquè demanava la reobertura de l'espai municipal de l'esplai municipal Rodus, que és d'allà a la zona de la platja. Bé, nosaltres vam rebre un informe per part del regidor d'Hisenda, el senyor Gerard Soler, amb el qual es veia molt clar perquè s'havia tancat allò, si ja estem donant aquest servei, a través també del Consell Comarcal, un suport a les escoles de Roda. I el punt afegit que s'ha afegit d'urgència era les al·legacions d'un veí, justament del president de l'Associació de Veïns de Berà, Costa Dorada de Berà, i que, feia envers de la despesa, dels pressupostos, quan tots sabem que el govern va treure la regla de despesa, la va anul·lar perquè era evident que els ajuntaments, per culpa del Covid o de la pandèmia, ens han tingut que empenyar o espavilar per poder ajudar les persones, empreses, pimes, autònoms, etc. Han tingut que fer un esforç a nivell pressupostari per poder tirar o ajudar a la gent de Roda de Berà. Per tant, és evident que trencàvem la regla de despesa, però el govern ja va aprovar, inclús el mes passat va ser quan ho va aprovar, que podíem trencar aquesta regla de despesa i ja l'ajustarem segurament al 2022, perquè per l'any vinent també es podrà trencar aquesta despesa. I això s'ha sigut tot. Avui pregs i preguntes no han tingut cap. Sí que hem donat les gràcies a la senyora Maria Isabel Vidal, la interventora que ens deixa, que va demanar el trasllado. I bé, hem de donar-li les gràcies per la feina que ha fet i per la seva professionalitat. Ha donat un gran servei a aquest Ajuntament com a interventora. Això ha sigut tot per avui. Moltes gràcies. Avui hem tingut un ple amb el qual s'han presentat diferents mocions, algunes d'elles conjuntes, una la que fa a les obres, a lo que fa amb el tema de l'esport, que ha vingut per la Federació d'Esports de la Generalitat de Catalunya. És una moció amb el sentit comú de potenciar l'esport com una primera necessitat, igual que la cultura. Hem tingut també una moció conjunta que ha liderat Ciutadans, que és tornar un altre cop amb el que és l'assistència sanitària a Roda, és a dir, al CAP, el que es pugui obrir per les tardes i que també es pugui obrir el CAP o el centre d'assistència que esté a la platja. Demanant més recursos a la Generalitat de Catalunya i possibilitant que els veïns de Roda puguin tindre una assistència millor de la que tenen. També hi ha hagut una moció que havia de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han fet i estan fent una labor al servei de portar els aliments als domicilis. I hi ha hagut també dos
dues mocions, una d'ella presentada pel Partit Socialista, que ha vingut a demanar el que és el Consell Audiovisual o el Consell de Comunicació de Mitjans Audiovisuals Públics a Roda de Berà. Això ja era una moció que nosaltres al mandat passat ho vam fer. És un tema que ja està al ROM, que ja es diu que es tira endavant, i nosaltres el que hem demanat al Partit Socialista és que ens deixessin fer una esmena demanant que es creï una comissió especial per ficar, per reglamentar d'alguna manera el que té que ser el funcionament d'aquest Consell de Comunicació i Mitjans Audiovisuals Públics a Roda de Berà. I també, ja que aquesta esmena que nosaltres hem demanat de la creació de la comissió que es té que crear no l'ha acceptat el Partit Socialista, el que hem fet nosaltres és abstindre'ns. I després també el Partit Socialista ha demanat la reapertura de l'espai municipal de Rodus, és a dir, ja estava en marxa, ja ho tenia en marxa el govern, l'Ajuntament de Roda, però amb el temps això ha tingut un descens important de persones interessades en el tema. També ha perjudicat d'alguna manera que el Consell Comarcal ha retirat la subvenció de 30.000 euros que donava, i el que ha comportat és que avui a Roda, si això ho mantenim, estem fent una duplicitat. La duplicitat que estan fent és que les escoles ja estan donant un servei a aquells joves que es troben en una situació de necessitat, de necessitat ja en qüestió de repàs, d'inserció social i de tot el més. I també hi ha centres privats a Roda que es dediquen a aquestes tasques. Vull dir, l'Ajuntament el que no pot fer és la pròpia competència amb aquelles entitats, aquelles empreses o aquells serveis que s'estan donant. Per tant, nosaltres la idea, no pots dir que no, perquè la idea realment que es pugui donar aquest servei, benvinguda sigui, però clar, davant d'una duplicitat que ja s'està fent a les escoles, davant d'una duplicitat que s'està fent a nivell privat, en el sentit que hi ha hagut un descens importantíssim de demandes per poder fer-lo, nosaltres en aquest sentit ens hem abstingut. I res més, al final nosaltres a el que són pregs i preguntes hem felicitat i hem agraït els serveis a Maria Isabel Vidal Gibert, la interventora que se'n va, i que ha fet durant aquests 2 anys i pico una bona tasca, una excel·lent professionalitat i que ens ha ajudat als càrrecs electes a tindre la vida una mica més fàcil. I això ha sigut el conjunt del ple que avui hem tingut. Bona tarda, avui hem tingut sessió plenària en la que hem tractat diferents punts de l'ordre del dia. En el primer punt hi havia l'aixecament previ a la contractació de les obres d'un parc d'educació vial i d'enjardinament. En aquest punt teníem un dubte per un informe de l'arquitecte municipal en el que els tècnics i la secretària ens ha esvaït i el nostre vot ha sigut a favor. Després hi havia la moció del suport de petició dels consells esportius per declarar l'activitat física com a bé essencial, en una moció en la que ens hem adherit, Junts, Tria, Esquerra i PP, perquè entenem que l'activitat física és un bé essencial, ajuda a la socialització i l'esport és salut. Per aquest motiu ens hem unit. Després hi havia la moció dels centres d'atenció primària dels municipis, una moció que ha presentat Ciutadans, i agraïm al seu regidor Toni Bernal per deixar inscriure's dintre d'aquesta, com a presentants de la moció, en el tema de l'assistència als CAPs, perquè tenim una preocupació que els serveis que reben els rodencs i rodenques i demanem més mitjans pels nostres CAPs, tenim el de la platja i del municipi, i també demanem la reobertura del CAP de la platja. En quart punt hi havia la moció de Ciutadans de reconeixement social i laboral al personal de serveis socials i ajut domiciliari, el SAT. El nostre vot ha sigut a favor, per suposat. En un cinquè punt hi havia
el Partit Socialista ha presentat la moció de creació del Consell Sectorial del Local de Comunicació, una moció que és el que li hem vingut a dir, que això ho porta és una decisió de l'alcalde quan iniciar-ho, ja estava aprovat a dintre del ROM, l'alcalde ens ha fet saber que a principis d'any ho iniciarem, així que endavant. I per últim hi havia la moció del Partit Socialista, una moció de la reobertura de l'esplai Rodus, que entenem que és un servei necessari dirigit als nens de P3 fins a 6è de primària i molts d'aquests són nens que tenen problemes econòmics a les seves famílies i que és necessari, és un servei social que pot ser que el govern diu que és deficitari, sí, molts serveis socials són deficitaris, però s'han de fer i no em val que hi hagin altres empreses a roda que ho fan perquè tenen uns imports més alts i nosaltres penso que hem d'estar a l'altura de donar aquest suport. I per últim, despedir-nos de la nostra interventora, de la Maria Isabel Vidal, i donar-li les gràcies i que tot li vagi molt bé. I fins aquí la sessió plenària, moltes gràcies i força.